Molt bon dia i benvinguts tots i totes a la Borsa de Barcelona, al centre neuràlgic de les finances de Catalunya i el node de connexió entre l'economia catalana i la resta del món, com tots sabeu. Avui celebrem la jornada InvestU i l'impuls públic d'inversions a Catalunya, organitzada pel Departament d'Economia i Hisenda i el Barcelona Centre Financer Europeu. El principal objectiu d'aquesta trobada és donar a conèixer els programes públics d'impuls de les inversions mitjançant préstecs, avals i inversió en capital, amb l'accent posat en el nou programa europeu InvestU. Durant tot el matí podrem escoltar les intervencions d'experts de la Comissió Europea, del Banc Europeu d'Inversions, del Fons Europeu d'Inversions, també de l'Institut Català de Finances, d'Avalis i també representants de diverses entitats financeres i fons d'inversió. Però abans escoltem ara la benvinguda a càrrec del senyor Luis Herrero. Ell és president de Barcelona Centre Financer Europeu, associació coorganitzadora de l'acte que té la seu aquí a la Borsa de Barcelona. I, sisplau, l'escoltem quan vulgui. Bon dia, honorable consellera d'Economia i d'Hisenda de la Generalitat de Catalunya, cap de la representació de la Comissió Europea a Barcelona, president executiu de la Borsa de Barcelona, ponents i representants del BEI, el FEI, l'ICF i la resta d'institucions participants en aquest esdeveniment, senyores, senyors, amics i amigues. Bon dia, buenos días, good morning. És per a mi, com a president de Barcelona Centre Financer Europeu, un honor donar-vos la benvinguda a la jornada que hem titulat InvestU, l'impuls d'inversions a Catalunya, coorganitzada conjuntament a la Generalitat de Catalunya, que té per objectiu fonamental aprovar al teixit empresarial català el coneixement sobre les possibilitats d'utilització dels fons europeus i especialment el programa InvestU. Per qui no ens coneixeu, Barcelona Centre Financer Europeu és una associació d'entitats públiques i privades creada l'any 1991, que té com a objectiu consolidar Barcelona com a centre financer de referència, impulsant tot tipus de serveis i activitats financeres que recolzin l'activitat de l'economia catalana. L'associació està formada per més de 35 membres que pertanyen als sectors financer, empresarial, serveis professionals, assegurador, institucional i alguns públics de Catalunya. Per a Barcelona Centre Financer Europeu ha estat sempre una missió prioritària el promoure el coneixement per part de tots els sectors que participen activament en l'economia catalana de les darreres novetats relacionades amb la gestió financera, siguin normatives, nous productes o, com en aquest cas, eines de finançament, que els puguin ajudar a desenvolupar de la manera més efectiva la seva eficiència i, per tant, la seva competitivitat. En aquest sentit, l'objectiu d'aquesta jornada s'ajusta plenament a la missió esmentada. Addicionalment, des de començaments del 2019, Barcelona Centre Financer Europeu forma part de la xarxa internacional de centres financers Financial Center for Sustainability, FC4S, promoguda per les Nacions Unides per al desenvolupament de les finances sostenibles i de la que formen part ciutats de tot el món. Per a tota l'activitat relacionada amb les finances sostenibles, Barcelona Centre Financer va crear la marca Barcelona Centre Financer Europeu for Sustainability, com a prova del compromís adquirit amb aquesta important àrea d'actuació. Aquesta pertinença permet alhora conèixer i aprendre tot allò que s'està desenvolupant en la resta de centres de la xarxa, així com donar a conèixer a tots els centres financers que la componen les activitats i projectes que es desenvolupen a Catalunya. D'aquesta manera, Barcelona està present entre els centres financers més sensibilitzats de la potenciació de la utilització de les finances sostenibles com a mitjà per aconseguir l'aplicació dels criteris ESG i els objectius de l'Agenda 2030. Vull agrair molt especialment als ponents participants de les diferents institucions la seva disponibilitat des del primer moment a participar-hi, sense la qual no hauria estat possible la realització d'aquest esdeveniment. Així mateix, vull expressar un agraïment molt especial a la Borsa de Barcelona, a la persona del seu president, per acollir-nos una vegada més en aquesta casa. Finalment, vull agrair molt sincerament a l'honorable consellera d'Economia i Hisenda de la Generalitat de Catalunya, amb qui hem cooperat en etapes anteriors, el seu esforç per ser avui amb tots nosaltres en un dels seus primers actes oficials. Des de Barcelona Centre Financer Europeu for Sustainability desitgem cooperar en noves ocasions i ens posem a la teva disposició per a contribuir a l'impuls de tot el relacionat amb la
difusió dels aspectes financers que poden contribuir al creixement i competitivitat de l'economia catalana i del seu teixit empresarial. Moltes gràcies per ser avui aquí. Muchas gracias. Thank you very much. Moltes gràcies per les seves paraules. Tot seguit intervindrà el senyor Manuel Sapiro, cap de representació de la Comissió Europea a Barcelona. Un fort aplaudiment per ell, també. Honorable consellera, president Herrero, ponents, participants, bon dia a tothom. Vull donar les gràcies a les institucions que ens acollim aquí, al Departament d'Economia també i d'Hisenda de la Generalitat, al Barcelona Centre Financer Europeu, també a la Borsa de Barcelona per acollir-nos i organitzar aquesta jornada avui aquí. Crec que és un encert en el moment actual abordar com dels finançaments públics podem servir de palanca per catalitzar i promoure les inversions que tant necessitem per transformar i modernitzar la nostra economia. I també és una sort tenir aquí els diferents actors de l'ecosistema financer, tenir no només el Banc Europeu d'Inversions, el Fons Europeu d'Inversions, també a l'Institut Català de Finances, a bancs promocionals, a bancs comercials, a fons d'inversions i altres sectors cabdals de l'ecosistema financer o del teixit que tenim aquí a Catalunya, però amb xarxa, com s'ha dit abans, amb altres centres financers i amb aquest objectiu principal o prioritari de sostenibilitat. La Unió Europea ha posat l'impuls a la inversió com una prioritat del Pla de Recuperació, entre d'altres. El company que tenim amb nosaltres de la Direcció General d'Economia i de Finances de la Comissió Europea, Damir Gubik, ho explicarà més en detall, però el programa InvestEU s'està ja desplegant a tota Europa, a Espanya i també a Catalunya. A Catalunya tenim exemples de projectes, iniciatives finançades en àmbits que van des del crèdit a les petites i mitjanes empreses fins a la recerca farmacèutica, la recerca medical i també infraestructures sostenibles. Catalunya és una gran terra d'inversió, la segona regió d'Europa pel que fa a l'ocupació creada per la inversió estrangera. Té un posicionament estratègic tecnològic, industrial, d'innovació, de formació també ben reconegut per tot arreu d'Europa. InvestEU i el seu predecessor, de certa mena, que és el Pla d'inversió, el Fons d'inversió estratègiques, ja era, al meu parer, un canvi de paradigma en el sentit de que ja no seguim una lògica de fons financer o d'ajuda, de subvenció pública, sinó més aviat d'incentius, de leverage, de blending, entre el finançament públic i el finançament privat, per reduir els riscos pels inversors, per donar suport i aglutinar tota la cadena de valor i per cobrir també tot el cicle d'innovació, des de l'early stage cap al desplegament i la comercialització, el scaling up, com diuen a l'anglès, que és molt sovint la nostra major feblesa. I amb diferents instruments financers en cada etapa, en cada segment del cicle d'innovació. Jo crec que això és una novetat important. El fons Next Generation, amb els seus 800.000 milions d'euros, que com sabeu és l'operació més gran de solidaritat que mai s'ha fet a nivell de la UE, és un altre canvi de paradigma, no només per al pressupost, que acabo de mencionar, sinó també per l'endeutament públic i verd que estem fent.
des de la Comissió, però en cooperació amb altres organismes. Avui les nostres prioritats segueixen enfocades amb les nostres eines de governança econòmica, com és el semestre europeu, cap a la inversió i a les reformes. InvestEU s'ha concebut com un instrument de suport i d'acceleració de la inversió privada que permet flexibilitzar, però també combinar amb d'altres eines i programes europeus com precisament el mecanisme de recuperació i resiliència i també combinar amb eines a nivell estatal i a nivell regional. Malauradament, perquè fa la geopolítica, la invasió d'Ucraïna per part de la Rússia de Putin ha situat a Europa en un context d'extraordinària incertesa i volatilitat econòmica. Hem vist augmentar els preus de l'energia, de les matèries primes, dels productes de primera necessitat i l'alimentació també. Tot plegat amb un impacte negatiu sobre els consumidors, les empreses, les comunitats. Estem treballant, i jo crec que de valent, per fer de la recuperació una realitat a l'hora d'abandonar la nostra dependència estratègica en els àmbits que acabo de mencionar, com més aviat possible. I la nostra determinació en aquest objectiu és total, com demostra el paquet de primavera sobre preus de l'energia i també les conclusions de la cimera dels líders fa uns pocs dies. Acabo. InvestEU s'alinea amb els objectius que tenim per una Unió Europea amb una transició accelerada a nivell digital i a nivell verd i també per augmentar la nostra resiliència i, és important mencionar-lo o subratllar-lo, la nostra autonomia estratègica. El nostre entorn directe, el context en el qual ens movem és extremadament complicat. Malgrat tot, esperem que d'aquí a final d'any es pugui tornar a certa recuperació i també una baixada dels preus energètics i la superació d'alguns colls d'ampolla en l'abastiment. El que és segur és que aquesta agenda transformadora no serà possible únicament amb el que fem des de Brussel·les, des de les institucions europees, des d'Espanya o inclús des de les autoritats catalanes, sinó que necessitem realment i més que mai tota la implicació de la societat, especialment per el que parlarem avui, a la implicació del sector privat, del nostre ecosistema d'innovació, del sector financer, del món acadèmic també i d'altres actors presents aquí. Perquè sou els que podeu identificar oportunitats, apostar per projectes emblemàtics, promoure en l'economia real els canvis que necessitem per construir una Europa més resilient. I des d'aquest punt de vista, el matchmaking entre els promotors i els inversors és especialment clau. Per això us desitjo una molt bona jornada avui. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies. I a continuació té la paraula l'honorable consellera d'Economia i Hisenda, Natàlia Mas Guix, que inaugurarà la jornada. Endavant, un aplaudiment per ella, sisplau. Gràcies. Bé, molt bon dia a tothom. Senyor Herrero, president del Barcelona Centre Financer Europeu, senyor Shapiro, senyor Ansaldo, president executiu de la Borsa, representants d'entitats financeres, molt bon dia a tothom.
És un plaer poder inaugurar aquesta jornada sobre l'impuls públic d'inversions a Catalunya i ho és encara més si atenem als reptes i a les oportunitats que ens planteja la situació econòmica actual. Una situació que fa que sigui fonamental que des del sector públic posem a disposició del teixit econòmic eines que fomentin les inversions i el creixement de les empreses. L'experiència recent amb la Covid crec que ha mostrat de forma clara el paper transcendental que pot arribar a jugar el sector públic en moments de dificultat econòmica. De fet, en el bienni 2020-2021, les administracions públiques d'arreu del món van mobilitzar un volum excepcional de recursos per fer front a l'impacte que va suposar social i econòmicament la pandèmia. I en aquest sentit destacar que Catalunya, que des del govern de la Generalitat és, amb diferència, el territori de l'Estat on més transferències i subvencions es van activar per donar suport tant a famílies com a treballadors i empreses. Per tant, una política contracíclica contundent que assoleix unes xifres, com deia, destinades en aquest bienni 2021 de 3.333 milions d'euros en ajudes, com deia, més del doble que qualsevol altra comunitat autònoma. A escala europea, ho comentàvem, la gran resposta a la Covid han estat els fons Next Generation, un programa d'inversió pública sense precedents, amb més de 800.000 milions d'euros, destinats tant a reparar els danys econòmics i socials causats per la pandèmia, però sobretot amb una vocació clara de transformació de les economies europees. Per tant, és una oportunitat única i històrica i una responsabilitat també única i històrica que tenim, que compartim entre molts per transformar el nostre model productiu en clau verda i digital, assolint guanys de competitivitat i d'innovació. I vull posar en valor aquest objectiu de transformació per part de la Unió Europea perquè coincideix plenament amb la transformació ecològica i industrial que el govern de Catalunya defensa. Aquesta vocació transformadora és la base del nostre pla de govern, també del Pacte Nacional per la Indústria, que s'ha signat recentment amb els principals agents econòmics i socials, també amb la validació de tots els partits polítics, i també és una vocació que serà en la base dels futurs pressupostos pel 23. M'he referit abans als reptes que planteja la situació econòmica actual. Voldria breument apuntar alguns missatges, algunes dades, sense entrar en el màxim detall, però crec que és important valorar. Hi ha qui argumenta, de fet, que estem entrant en una nova era macroeconòmica, un camí que pot ser tan disruptiu i rellevant com va ser-ho l'auge del keynesianisme després de la Segona Guerra Mundial o el gir cap al lliure mercat i la globalització dels anys 90. I en aquest camí es produiran grans i noves oportunitats, però també s'estan produint importants friccions als mercats financers, alguns d'unes magnituds que no veiem en generacions. Per exemple, la inflació mundial és de 2 dígits per primera vegada en gairebé 40 anys. La Reserva Federal està augmentant els tipus al ritme més ràpid també de fa gairebé des de la dècada dels 80, el dòlar en el seu màxim històric des de fa 2 dècades també, o les accions a nivell global amb una caiguda en la seva cotització d'un 25% enguany, la més elevada en 40 anys. Per tant, una situació global convulsa, ara ho destacava en l'àmbit financer, en la qual es recalculen les previsions macroeconòmiques arreu, també a Catalunya, en la darrera revisió, hem reduït aquestes previsions macroeconòmiques, malgrat també un missatge important, es preveu que l'economia catalana segueixi creixent per sobre de l'entorn europeu els propers anys. I en aquest sentit també crec que és important recordar que, de fet, des del 2015, la taxa de creixement del PIB de Catalunya ha superat sistemàticament la de la mitjana europea tots els anys, excepte el 2020, l'any de la pandèmia. No només en l'àmbit del PIB, de creixement econòmic, també en l'àmbit de les exportacions i de l'ocupació. Aquests indicadors han augmentat sistemàticament a Catalunya, més que la mitjana europea, en l'acumulat des del 2014. Com deia, fa tot just pocs dies vam publicar les noves previsions macroeconòmiques amb un creixement estimat del 4,4% enguany, molt substancial encara, de l'1,7% l'any vinent. En paral·lel, la inflació, que és la variable que més preocupa,
A Catalunya, evidentment, segueix en nivells alts, tot i que se situa per sota a nivell estatal de la zona euro, fet, com deia, que no impedeix que preocupi i molt, sobretot aquella focalitzada en aliments i la inflació subjacent, que segueix elevada i per l'impacte que tot això pot tenir en la població més vulnerable. El mercat de treball es manté en tendència molt positiva, però, com dèiem, les incerteses macroeconòmiques globals no són poques. En aquest context és cabdal que Catalunya miri a Europa per col·laborar plegats, per trobar solucions. De fet, això mateix és el que compartíem fa pocs dies amb dos comissaris de la Comissió Europea i en concret amb el comissari Breton. Els fons Next Generation són un exemple clar del potencial transformador de l'economia, però, com deia, suposen un repte majúscul per les administracions públiques pel que representa aquesta gestió sense precedents d'aquests fons. Des del Departament d'Economia en som plenament conscients de fa temps. A través del Centre de Coordinació a Catalunya d'aquests fons, de la Conselleria, es coordinen les actuacions amb tots els departaments per prioritzar, agilitzar, optimitzar les línies d'ajut. I, a banda, des del Departament d'Empresa i Treball, amb qui també hi estem plenament coordinats, s'ofereix un equip especialitzat directament pel contacte directe amb les empreses, per aprofitar al màxim aquests fons. Quines són les xifres a Catalunya en l'àmbit de recepció de fons europeus? La Generalitat té concedits a mitjans d'octubre 2.947 milions d'euros de forma directa. Això és només un 15,1% del total assignat a les comunitats autònomes. Per tant, veiem que l'Estat assigna a Catalunya encara una xifra inferior al seu pes econòmic i poblacional. A dia d'avui, d'aquests recursos, la Generalitat ha ingressat 1.966, dels que ja se n'ha mobilitzat el 49%. A banda d'aquesta xifra, hi ha una altra xifra de 830 milions d'euros ingressats per entitats i organismes de Catalunya a través de concessions directes o de convocatòries de subvencions estatals. Aquí estem més per sobre del 19%, per tant, fet que demostra la fortalesa i competitivitat quan anem a aquest tipus de convocatòries. I, comentades aquestes grans xifres, subratllar, com dèiem, que la governança d'aquests fons deixa un marge insuficient a les comunitats autònomes per adaptar aquests fons a les inversions i a les necessitats del territori. Per tant, marge de millora en la governança d'aquests fons que hem de revertir, hem de fer possible que sigui així. Com un exemple d'actualitat, el PERTE del vehicle elèctric, en el que, com haureu vist, només s'ha assignat un 30% dels fons, de la totalitat dels fons, en un context del sector de l'automoció que necessita urgentment el recolzament financer per les grans inversions que ha d'afrontar els propers anys. I en aquest sentit reclamem a l'Estat el traspàs dels romanents i la gestió d'aquests recursos per destinar-los a un sector tan prioritari com és el de l'automoció per l'economia catalana. Tornant al que ens ocupa avui, és en aquest context de grans quantitats d'inversió pública que requerirem els propers anys, que entra en joc el programa InvestEU, aquest programa finançat en part amb fons del pressupost ordinari de la Unió Europea i amb fons Next Generation i que pretén dotar de recursos als intermediaris financers per tal de fomentar el finançament, el creixement d'empreses, de start-ups, a través de les institucions de crèdit públiques. En aquest cas, a Catalunya destaca l'ICF i Avalis. No hi entraré en detall, ho faran els seus representants d'aquestes diferents institucions, però val la pena, penso, mencionar l'efecte multiplicador de les inversions que aquest programa té com a objectiu, un efecte d'incentivar inversions privades que vol arribar a ser de 5, és a dir, per cada euro amb els programes de finançament públic que s'incentivin, que es mobilitzin 5 euros d'inversió privada. A Catalunya disposem de bones eines per fer arribar els fons al teixit productiu, per incentivar inversions privades. Comptem amb unes institucions, amb unes entitats financeres potents, amb capil·laritat al territori, que han mostrat la seva resiliència en temps de crisi, que han transmès la política monetària i han mantingut el sistema estable i, per tant, començar amb aquesta infraestructura és un excel·lent punt de partida. Ara cal treballar plegats per dissenyar conjuntament productes innovadors, versàtils, capaços d'adaptar-se a les noves necessitats. El sector financer ha estat al costat de les pimes, constitueixen al final el gruix del teixit empresarial català, donant suport, com dèiem, en moments de dificultat i sobretot ara de transformació.
Per tant, afegir o reiterar com és de cabdal que en el moment actual que el sector financer actuï com a palanca de transformació, com dèiem, i sobretot enfrontant el repte de primer ordre que tenim al davant, que és el del canvi climàtic. Per tant, aquesta palanca de transformació cap a una economia verda. Els programes de garanties de l'InvestEU, que es vehiculen a través de Valis, en són un bon exemple de productes que les entitats financeres posen a disposició del teixit empresarial, i l'ICF també amb línies de préstecs amb condicions molt favorables per a multitud de tipologia d'empreses. La columna, per ja acabar, la columna vertebral, dir que és la indústria de l'economia catalana per la tradició industrial que té el nostre país, i ara, com deia, també és el moment d'ajudar en la transformació d'aquest sector, d'aprofitar dinàmiques que s'estan donant de reindustrialització a Europa. Però a banda d'això, recordar que teníem aquest ecosistema de startups tecnològiques innovadores que, com dèiem, necessita noves formes de finançament més disruptives i col·laboratives. Barcelona és un dels centres europeus i mundials d'aquest ecosistema, amb associacions com Tec Barcelona, que aglutinen multitud d'agents, i en aquest cas els fons d'inversió són clau, sou agents clau a l'hora de transmetre aquests diferents productes d'inversió en capital. L'InvestEU també compta amb aquest tipus de producte i l'ICF en vehicula una part a través de diferents fons de capital risc. Un altre exemple, amb això ja acabo, de la bona feina que s'està fent des de l'ICF és l'acord que es va signar la darrera setmana entre l'ICF i el Fons Europeu d'Inversions amb la creació del fons FITA, d'inversió en tecnologia avançada, ja s'impulsava des de la darrera legislatura i que té com a principal objectiu promoure iniciatives d'empreses emergents que promoguin la transferència i la valorització de la recerca a Catalunya, dotat amb 55 milions d'euros i que comptarà també amb inversors privats. Per tant, veiem que els agents de banca pública, com deia en el cas de Catalunya ICF i Avali, són clau per complementar aquest entramat financer privat. Amb tots aquests elements penso que queda demostrat que tenim un sistema financer robust que amb la complementarietat entre l'actuació pública i privada ens ha de permetre afrontar amb garanties els reptes i oportunitats que ens planteja la situació econòmica actual. I per tant, per això estem avui aquí, per trobar-nos els agents públics i privats de l'ecosistema català i europeu, per tal que puguem conèixer aquestes oportunitats, les necessitats dels diferents actors del mercat i aconseguir una economia i una indústria més reforçada i amb capacitat per respondre amb solvència, com dèiem, a aquests grans desafiaments i també grans oportunitats que tenim al capdavant. Espero que la jornada d'avui sigui molt profitosa i moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, consellera. I ara sí, un cop inaugurada la jornada, donarem pas a les presentacions més tècniques que farem ara. Per començar, parlarem del programa de finançament d'inversions InvestEU, aquest programa dissenyat per la Comissió Europea i executat, entre d'altres, pel Banc Europeu d'Inversions i el Fons Europeu d'Inversions, pretén dotar els agents econòmics d'instruments financers a l'hora d'accedir a tot tipus de finançament. Com bé sabeu, sentirem experts de la Comissió Europea, del Banc Europeu d'Inversions i del Fons Europeu d'Inversions, que ens ajudaran a entendre tot plegat una mica millor. Per acabar, un representant de l'Institut Català de Finances també explicarà com funciona el finançament públic de les inversions a Catalunya. I al final de les presentacions, els assistents teniu l'oportunitat de formular preguntes a qualsevol dels 4 ponents, com sabeu. Without further ado, let's start with the general presentation of the InvestEU program by the representative from the European Commission, Mr. Damir Gubic, Financial Analyst in the Directorate General for Economic and Financial Affairs. Un aplaudiment per ell. Senyor Gubic, l'escoltem. Okay, good morning, everybody. It's a great honor for me to take part in this forum and to present the main features of the InvestEU program. I will try to make this presentation brief and
concentrate on the main functions, main goals of the program. But first, just to start the presentation with the predecessor program. This is the Investment Plan for Europe, which or EFSI, which started in 2015, which was implemented by the European Investment Bank and the European Investment Fund. We see that the total amount of the guarantee was 33.5 billion, and the investments mobilized were over 500 billion. So you see it in just 5 years. So you see the power of this what these instruments can do in terms of mobilizing investments in very critical sectors, as we saw in green economy, in digitalization, innovation, support for SMEs, and also social investments. Here are some figures: 708 in infrastructure projects were supported, 805 investments in funds or deals to support SMEs, and this last figure. Almost 1.5 million SMEs were supported from this program. Just to give a bit of context of for Spain. So this is the 12.5 billion were supported, with additional 56 billion supported, and you see these figures for the infrastructure and innovation projects, which were mainly implemented by the European Investment Bank. So it's 10 billion with the additional 35 billion of total investments. On the SME side, we have colleagues here from the European Investment Fund who have also done a great work together with their financial intermediaries, 20.7 billion in investments, and 176,000 SMEs expected to be supported. So you see the impact that this plan can have. This we have the information for Spain, but now with our structuring of and implementation of the InvestEU program, we will have also more granular information, so that also for the regional governments like here in Catalonia, you will have more granular data, so you can also assess the impact of the policies, but also the need for financing, as it was stressed by the previous speaker. So here are some of the examples of projects in Catalonia that were financed by the Investment Plan for Europe. This is a risk-sharing project with Banco de Sabadell. With the representative, I had the opportunity to meet this morning to support small and medium-sized enterprises in Spain, in Catalonia. Another project is by one project promoter to invest in the facilities for their pharmaceutical production. And the third project is Minorix. It's this innovative company that invests in orphan genetic disease research, and this was financed by the European Growth Fund. This is also a facility managed by the European Investment Bank. So now this is the recap and some examples of the investment plans for Europe, which was implemented from 2000. Well, the signatures were done up to the period of 2020, and then we now come to the successor of the program, which has some other components. First component is InvestEU Fund, meaning the, I would say, financing facility, which through implementing partners and financial institutions offers financial products, equity, guarantees, loans. Then we have another component, which is the advisory hub, which offers capacity building technical assistance for projects which might be financed from the InvestEU program, but also from other programs, European programs. And also there's also some capacity building activities, raising awareness. The third part, this is the new thing. This is the InvestEU portal, which is a portal which brings together project investors and project promoters
and it is a very good tool that, depending on a certain criteria, project promoters can enter their projects and then have to see what the opportunities for financing are. So the previous speakers already discussed a bit about the priorities, the policy context. To an extent, it was also in the previous program, but now bigger emphasis is made on the green digital sectors. The second point is, as you see, the EU leadership in research, development, and innovation, and then also, as it was mentioned previously, to boost the startup ecosystem, and also, which was mentioned, that to boost recovery and deal with the current crisis from the war in Ukraine, to mitigate the economic consequences, to reduce the dependency on Russian fuels, and also to invest in social projects. So I will now here present the general scheme of the InvestEU fund. So the European Union gives a budgetary guarantee that is in total is 26.2 billion euros, and there could be also some other support from the what we call member state compartment. This is the support from the member state or through some other programs like this. Recovery and Resilience Facility, which hopes to enable bigger support to the resilience of the economy in the current situation. So 5% of this InvestEU guarantee could be provided by these two sources: shared management funds, meaning the European Regional Development Funds or cohesion funds, and Recovery and Resilience Facility, and then through the calls for proposals, implementing partners are chosen. We have already signed agreements with European Investment Bank Group, meaning the EIB and the EIF. We signed them in March. And I think 1 month ago, we signed also one agreement with the Italian national promotional institutions. Now we are in the phase of selecting other implementing partners, which will then provide direct funding, what you see on the top, to the final beneficiaries, or select financial intermediaries that will offer financial products, meaning, as I said, loans, guarantees, venture capital. The beneficiaries have to be selected based on eligibility criteria and are financed through these main 4 policy windows, which you see here. So the most amount of money from the EU guarantee is allocated to the sustainable infrastructure window, and then the next windows are support for the SMEs, the development of SMEs, to development of SME ecosystem, and for the research, innovation, and digitalization. The smaller amount is dedicated to social investment and skills. Another important aspect which was also mentioned here is that there will be a lot of emphasis on sustainability. So 30% of program finance has to contribute to climate goals for the infrastructure infrastructure window. It is 60% where there is the European Commission documentation, the EU taxonomy, also the guidance on stability proofing and climate and environmental tracking. So the system is set up that it could be that the climate, environmental, and social risk could be identified, assessed, and finally mitigated. As you see below, investments above 10 million will be subject to obligatory sustainability proofing. I briefly mentioned the member state compartment. This is also
one of the ways to increase the firepower of the instrument. So the 5% contribution to InvestEU guarantee. So far we have, it could be also, so it's important to say, it could be also provided for the advisory support. The European Commission has so far signed four contribution agreement with member states, and there are several others that are being negotiated. So I think there is, as we said, the signatures of the program happened in March of this year, so there's not that many InvestEU operations. But from these examples, you see the one example in Catalonia, there's this for the related to mobility, and the other projects are related in the renewable energy sector, supporting wind and solar power. There are some operations in preparation on the for the support to startup and SMEs. I'm sure Diego will be able to tell you more about this. So the second component is the advisory hub. So the idea is to offer these three types of support: project advisory, capacity building, and market development, to projects, to ideas which could then potentially be financed from the InvestEU, but also from other sources. And the principle is that the European Commission also signs these advisory agreements with the advisory partners. We have signed with the EIB group, and I think we have signed maybe one or two more with the I think maybe Italian and French promotional agencies. So there are some projects. I selected two projects here from Catalonia that have been supported through the advisory hub. One is to support Catalan Institute of Finance with their climate action project. The other one is to support gender and diversity equality in the Barcelona transport system, and the third project is from Valencia to increase gender equality in the social housing sector. The final part is the very interesting part. The new thing that we have developed under InvestEU is the InvestEU portal. So this gives the opportunity for project promoters to enter their projects into the system. On the other side, we have international investors, and then if the opportunity arises, then they could be matched and then discuss potential for financing. There are some conditions for the projects to be entered in this database. I think the value of the project has to be over 500,000 euros. It has to be expected to be implemented within 3 years of the submission of the project to the database. It has to have some added value. There's some criteria that have to be met, and then the promoter has to be within the European Union. Okay, so in short, this is my presentation, and I'll be gladly take your questions if you have any. Thank you so much. Thank you very much, Mr. Gubic. Y con el marco de funcionamiento del programa en mente, nos adentraremos ahora en los entresijos del mismo, y para eso contamos con el señor Fernando Torija, responsable de la oficina del Grupo BEI en Madrid. Un fuerte aplauso para él, por favor. Adelante y bienvenido. Bons dies a tots. Agraeixo la invitació del grup BEI a aquest fòrum per part de la Generalitat
Barcelona Centre Financer Europeu i la Borsa de Barcelona. Espero que les nostres ponències siguin útils i que vostès facin moltes preguntes. Perdón por el catalán de Carabanchel. Lo siento mucho. Quería indicarles que somos un número de personas hoy del Grupo BEI aquí. Bueno, somos 6 o 7 personas. Nos hemos puesto unas etiquetas así para que ustedes nos reconozcan. Hay personas del Grupo FEI y del Grupo BEI. Y algunos de ustedes también han mostrado interés por tener alguna reunión breve con nosotros. Hacemos lo que podemos con el tiempo. Creo que han sido 35 personas las que han mostrado interés. En cualquier caso van a recibir un correo electrónico con información y siempre nos pueden contactar en la oficina que tiene el Grupo BEI aquí en España. Así que espero que hagan uso de eso, ¿no? Que para eso estamos. No me voy a extender mucho en la presentación porque mi compañero de la comisión, Damir, ha hecho la presentación de InvestEU. Como el foro está principalmente dedicado a las instituciones financieras, bueno, pues el Grupo BEI trabaja con instituciones financieras, voy a hablar, pero son mis compañeros que van a hablar cosas de más interés para todos ustedes, ¿no? Voy a hablar un poco de la diferencia entre el BEI y el FEI, de la actividad que hemos hecho en España, los productos que tenemos. Gracias. Gracias. Y, bueno, pues un poco también del Advisory Hub, ¿no? Que se ha mencionado por Damir, qué es lo que podemos hacer para ayudar a las entidades a utilizar los fondos públicos, ¿no? Brevemente, como entidad ejecutora, Grupo BEI, FEI y BEI, hay una distinción. El Grupo BEI está participado por los Estados miembros, es una entidad pública, es el brazo financiero de la Unión Europea, con los 27 miembros como accionistas. España tiene un 9,7% del capital y básicamente lo que hacemos en el banco es hacer financiación directa a promotores. Normalmente en tickets, cuando hacemos financiación directa, y ahora hablaré un poco de la actividad en Cataluña, son tickets, una financiación a partir de 25 millones de euros. También trabajamos con muchas entidades financieras para apoyar a las pymes a nivel de financiación y fondeo y complementamos mucho la actividad del FEI y eso lo voy a mencionar, ¿no? Por parte del FEI, básicamente, se dedican a las pymes. Es un fondo que está participado por aproximadamente más de un 60% por el Banco Europeo de Inversiones. Está la Comisión Europea también como accionista. Y hay entidades financieras españolas como Microbanco, de Caixa, está el ICO, está Banco Santander, ¿no? como accionistas. Su principal labor es, obviamente, facilitar el acceso de las pymes a financiación mediante la emisión de garantías, inversión en fondos, etc. Esto es un poco lo que ya he mencionado. El capital es el que es, tienen 26 años de experiencia, son uno de los mayores inversores en fondos de la Unión Europea, también en titulizaciones, y tienen, bueno, pues tienen la capacidad de la ventana de pymes que se desarrolla bajo InvestEU para hacer ese efecto multiplicador que al final es estimar cuáles son las pérdidas potenciales en un portfolio, y si me dan una garantía de 1 billón y si las pérdidas potenciales pueden ser 10, pues ese efecto multiplicador que ha mencionado la consejera, pues sería de 10 veces aproximadamente, ¿no? Es un poco así para que... Es un poco la diferencia con un subsidio directo, que a lo mejor el impacto es 2, 2,5 o 3, dependiendo, o poder utilizar esto como instrumentos financieros. Aquí quería poner esto un poco porque al final nos complementamos entre el Grupo BEI y el Grupo FEI para tratar de apoyar a la empresa a través de su ciclo de vida, ¿no? Desde el principio, con qué tipo de instrumentos trabajamos, hasta que llega a esas fases difíciles en las que o tengo capital o quizá desaparezco, y hasta que llegas a un estado maduro, ¿no? De alguna manera, en la parte inicial de las entidades siempre trabajamos a través de fondos. La responsabilidad de invertir en fondos es del Fondo Europeo de Inversiones, dentro de la Unión Europea. Ellos invierten en todo tipo de fondos, desde capital semilla o de startups hasta, bueno, pues ya que llegan a un nivel un poco más de madurez y que tienen patentes para desplegar a nivel comercial. Aquí entra la parte de Venture Debt, un poquito ya más adelante, digamos en segunda ronda de financiación. Mi compañero Máximo en el panel 2 va a tratar de explicar qué hacemos en Venture Debt. Son tickets a partir de 7,5 millones, 8 millones en biotecnología, en temas de medicina, farma, IT, etc. Y eso ya es financiación directa BEI, a partir de ahí, ¿no?
Y luego, obviamente, el banco pues, hace financiación directa, sector público, project finance, etc. Lo vamos a ver un poco más tarde. Quiero resaltar que el banco puede financiar entidades financieras y esas mismas entidades financieras también pueden acceder a las garantías que ofrece el Fondo Europeo de Inversión, o con su balance o con los mandatos que obtenemos de la Comisión Europea. Ese complemento para las entidades financieras es muy bueno porque no solo se benefician los términos y condiciones de la financiación final para las pymes, en términos de coste de fondeo y a lo mejor de plazo, sino que además con una cobertura de riesgo por parte del FEI, pues el conjunto es bastante importante para poder pasar la mayor ventaja financiera a las pymes y de nuevo facilitar ese acceso que tanto necesitan, ¿no? Esto es un poco de lo mismo que he mencionado, pero de nuevo por parte del BEI quería mencionar que financiamos al sector público, financiamos al sector privado, hacemos financiación subordinada, a largo plazo, financiamos la innovación, sobre todo innovación y digitalización, y también hacemos los préstamos intermediados que he mencionado antes, ¿no? Y dependiendo de las categorías de riesgo y cómo nos cubrimos. Quizá también emitimos garantías, como hace el FEI, pero son para tickets más grandes, ¿no? Para entidades más que se puedan analizar uno a una y que el portfolio no es diversificado. Entro un poco en lo que hemos hecho en España en el 21, que fue un año extraordinario gracias al Fondo de Garantía Europeo, que fue una de las medidas que 22 de los Estados miembros pusieron a disposición del BEI para emitir garantías tanto para pymes y para el sector medio. Y fueron aproximadamente 12.700 millones. A nivel global hicimos 95.000 millones en todos los países, incluyendo fuera de la Unión Europea. El FEI 30.000 y el BEI unos 65.000. Dentro de la Unión fueron 86 y en España de estos 12.771, BEI fueron cerca de 4.000 y nosotros el resto, ¿no? Estas un poco son las actividades que podemos financiar. O sea, si no estamos dentro de esto, no podemos financiar. Si estamos hablando de, a lo mejor, no quiero ofender a nadie, ¿no? Pero imaginemos construir una cementera en una zona que no es zona de conexión, pues quizá eso no lo vamos a poder hacer, ¿no? Pero innovación y desarrollo, aquí estamos financiando a empresas sus programas de investigación por los próximos 3 o 4 años. Incluye, obviamente, salarios de investigadores. Hacemos una estimación de lo que se van a gastar en ciertos programas de investigación en las empresas, en el sector. En Cataluña lo hacemos, por ejemplo, con las farmacéuticas, con las compañías de automoción bastante, y les damos hasta 50% de esa inversión o de esos costes corrientes, ¿no? Energía sostenible, redes, energía renovable, ciudades y regiones, todo lo que es regeneración urbana, tratar de llegar a esa neutralidad, eficiencia energética en las viviendas y, por supuesto, el tema de pymes y midcaps, que va a ser el foco de hoy, ¿no? No voy a hablar de esto. Gracias, Damir, por cubrir mucho InvestEU. Estas son las ventanas que se han mencionado ya para infraestructura sostenible y pymes, inversión social, investigación y desarrollo. Esto es un poco cómo se está repartiendo dentro del grupo BEI las diferentes ventanas, y la exclusiva del Fondo Europeo de Inversiones para trabajar con las pymes para temas de garantías. Poquito de hincapié aquí. Damir ha hablado del Advisory Hub, y el Advisory Hub es algo que ya existía en el Plan Juncker, que tuvo bastante éxito, y sobre todo yo creo que la vocación principal es ayudar al sector público a poder digerir fondos europeos, a poder crear las plataformas, las estructuras administrativas, los estudios de mercados, etcétera, anteriormente, pero también se ofrece a entidades financieras y sobre todo para situaciones en las que podamos replicar o escalar para otras entidades financieras en el sector, sean bancos, sean fondos, sean fintechs, lo que sea, ¿no? No se fijen mucho en esto, yo espero que se haga disponible la presentación para que no tengan que estar anotando todo esto ni leyéndolo, pero es un poco lo que ha mencionado Damir, es tratar de evaluar el mercado que existente, asesorar en los proyectos y pues formación, todo lo que son procesos administrativos y todo eso, ¿no? Y es para entidades financieras. Hay un portal, ¿vale?, para el Advisory Hub, se pueden hacer consultas, tenemos un representante del Advisory Hub en Madrid, y si quieren hacer algún tipo de consulta informal, si están solicitando líneas para el Fondo Europeo de Inversiones, quieren saber cómo pueden identificar todo esto de la sostenibilidad, etcétera, si este préstamo es sostenible o no sostenible, voy a hablar un poquito de eso ahora, pero
esa posibilidad existe, hacer una consulta y si se puede ofrecer un servicio de asesoría. Al final es la comisión quien decide, o sea, se entra en el portal, se solicita, la comisión decide y nosotros en el Banco Europeo de Inversiones implementamos ese contrato de asesoramiento, ¿no? Mucho énfasis en temas sociales y en microfinanzas. Llevamos muchos años trabajando en temas de microfinanzas con una entidad catalana muy importante, pero sobre todo en la parte social la ventana de InvestEU esta vez es bastante grande. Sabéis que proyectos sociales para el sector financiero, quizá no estáis de acuerdo, pero no es fácil por tamaño, no es fácil de evaluar el tema de riesgo, etc. Entonces, esta garantía va a poder dar muchísimo más juego a poder financiar de alguna manera todo ese tipo de proyectos con entidades intermediarias, agregadoras, etc. Y el Advisory Hub puede jugar un papel importante en esto, ¿no? Esto es uno de los ejemplos que hemos desarrollado internamente dentro del banco para ayudar a los intermediarios financieros a poder afectar parte de la financiación y de las garantías que reciben como préstamo verde. Es decir, tenemos una pantalla, se meten los datos básicos de lo que es el préstamo, del tipo de entidad, etcétera, y esta calculadora de alguna manera puede decir pues, si este préstamo es elegible o no es elegible, ¿no? Entonces, con ese cálculo a priori pues, se afecta la línea y se deja menos juicio de valor a las sucursales, a la red y a los puntos de venta que tomen decisiones a juicio con las que pueden no sentirse confortables. De alguna manera es un instrumento para ayudarles. Lo mismo se ha desarrollado para la ventana de sostenibilidad que el FEI ya tiene abierto en su página web para mandatar entidades y dar garantías a entidades. Ya ha abierto las ventanas bajo InvestEU, que ha mencionado Damir, se firmó en marzo el contrato de InvestEU con la Comisión Europea. Y estamos con la ventana de sostenibilidad, la ventana obviamente de investigación y desarrollo, pymes, etc. Esto es una de las que se ha también desarrollado para que los intermediarios financieros tengan menos dificultad a la hora de poder afectar esas líneas, ¿no? Y con esto voy a terminar brevemente. Dejo a mi compañera Krista que hable ahora del Fondo Europeo de Inversiones y todo lo que están haciendo. Se me ha olvidado decir un poco de hablar de Cataluña. Aquí hemos financiado muchísimas cosas como banco, sobre todo el sector farmacéutico y, como digo, de automoción es muy importante para nosotros en investigación y desarrollo, pero hemos hecho vivienda social, transporte urbano, la alta velocidad, vivienda social, temas de renovables, infraestructura de agua y, bueno, pues la relación que tenemos con la Generalitat es inmejorable. Yo creo que solo puede ir a peor. Así que esperamos poder continuar. Muchísimas gracias a todos. Muchas gracias al señor Torrija. Next on the stage is Mrs. Krista Karis, Director for Strategic Coordination and Business Support of the European Investment Fund, who is going to talk us through the main products within the InvestEU program, including equity and guarantee products. Come on, thank you. Un aplaudiment per ella. Well, a very warm welcome from my side. Many thanks for inviting me. It's a real pleasure, and it's especially an honor to talk to you about InvestEU, because we heard this morning there's so many challenges. And, well, we knew about COVID, then it's the energy crisis, all this wasn't planned. I mean, but what is clearly, and for a long time around us, is the climate change. So you see this in Spain. We saw the burning forests in Greece last year, in Spain, in Portugal, everywhere. We see now that it's drying up, even in countries like Germany and Luxembourg. I mean, we had this really perfect reputation. If you want to have a wet and rainy summer, come to Luxembourg. And now we have the same climate as you. So there are a lot of challenges. But what is really interesting is that this EU program that we're talking about today, this InvestEU, is having solutions for it. And this is really, I mean, a surprise in the sense that many things take a long time. We all know this. I mean, Dami and myself, we started discussions on InvestEU probably 4 years ago. So really long time. Nobody had in mind any COVID. Nobody was thinking about a war. And still, you will see this program is offering solutions. And this is simply to say
that these European programs that are structured in a way that it should fit all European areas, all different needs, they're widely structured. So they are not going into the little details everywhere and saying for this specific problem we offer a solution. No, they're looking at the big picture. And I think this is really the beauty of it. And this is really the message I'd like to pass today. So whatever you hear about European programs, whatever I will tell you, what are the limits and why it's maybe not as good as it was before, because nothing is ever as good as it was before. So have this in mind. I mean, it's offering solutions. You heard a lot about the different type of needs. You heard what amounts are available, and certainly it's never enough. So we had this EGF, which was very, very, let's say, generous. It was the product or a program last year to provide a response to the crisis, and there we had lots of volumes. And when we started discussing InvestEU, it was clear. I mean, the Commission wanted to target specific needs. And this means additionality, and going to take risk where others might not want to go was really key. InvestEU, despite, I mean, all the challenges we have, for us the beauty is it's a continuation of what we could offer before. So we have guarantees, so EIF keeps on providing guarantees via financial intermediaries, and we are supporting equity, so we make investments into funds, and this is basically a continuation for us to work with our well-known partners, of course as well with new ones, but what has been added is this thematic focus, so it's more targeted, and I think this is rather important. But we want to, or we will work, and we started already working with those that we know very well for many years. And of course, we keep on adding some partners throughout the way, but continuation for us is always key. So the products that we offer, I mean, as I said before, the climate is the key thing. So there's a new product, it's this sustainability guarantee, and all the other areas that you see, they should sound familiar to you. So for innovation, for example, for growth and competitiveness, this was the Innofin before, this was COSME before. We had a product to support microfinance, social enterprises, and the cultural sector. All that existed before. So what has been slightly changed, or what has been added, is really the products. They became, or they are now, let's say, better, they're more interesting. But at the same time, we could offer new products when it comes to the climate change. So for the equity products, you might not be surprised. I mean, we are having now certain additional focus, let's say. So it's really talking about the climate funds. It's about infrastructure funds, which is, by the way, an area that we took over from EIB last year. So and this is gaining in importance as a reply to the climate change we see. And of course, especially in equity, I mean, Fernando was showing before the slides that EIF is taking risk really very, very early on. So anything related to new technologies, digital is very important, but as well as social impact, because what nobody wants in Europe is to leave people behind. So the social aspect you will always see as well. And this is kind of a red thread that is going through. What we added, and this might be this is something simply showing the development in society. There are horizontal priorities. So there's that we want to see more female representation in funds. So they should have more access to senior leadership positions. And this is clearly a target that we have. The same goes for cohesion. So the regions in Europe, they're not all at the same level. So we want to achieve that the ecosystem has the ability to develop in all the regions.
And you would be surprised if you see certain type of statistics. I mean, it's really almost half of the European countries are seeing as lagging behind. Maybe Oscar will say something about this later on. I mean, I should have introduced my colleagues. So Oscar from the equity team is here and Diego from the guarantee team. And they are here as well for bilateral meetings. You will see that IPO is very important because there are a number of, let's say, funds that started in Europe. They got grants, they got a lot of support. But then when they reach a certain stage, there's not sufficient money to support them. If they go for large financing rounds, then they finally turn to Asia or to the United States. And this is something we don't think makes a lot of sense. So they should have the possibility. I mean, once they have this large size and they want really to go public and to grow further, then the jobs that they create should be created in Europe. And we want that the knowledge stays here. So this is really important for us as well, I mean, as for the European Commission. So it's really kind of these horizontal priorities are quite important and always in the back of our minds. I mean, the same goes for tech transfer, which is more the early stage. Then, of course, we look at at business angels. So that's a rather small niche segment, but still very, very important because we partner with business angels in order they know then the companies quite well and the funds. And we're in Luxembourg and rather far away, so it's good to benefit from the direct knowledge. As I said before, I mean, the climate and infrastructure funds, out of the total envelope that we have, I mean, more than half goes into this area. So this is sending the clear signal. This is a key area, and there are very interesting projects. For example, to turn sites where you had former heavy industry with polluted grounds and so forth into something which turns green. So this is rather close to our heart, and this is an area we are developing now very much, together with the European Commission, of course. Now turning to the guarantee products, and forgive me if I might repeat a few things that you know, because I mean some of you are partners under the previous programming periods. So what I want to say here is that we continue with the products you know, but we increased the offer in the sense that there will be a higher guarantee rate. So, I mean, don't be bothered with details. And these slides are available. But basically, in the past, we provided a 50% guarantee rate. 50% is rather good. And from our point of view, it's now, I mean, now there's the offer of 70% or even 80%, depending on the region. But of course, this has a drawback because the envelope, so the budgetary guarantee from the European Union, this has an impact. If you have a certain guarantee from the European Union, and then we as EIF provide a 50% guarantee, or if we provide a 70 or 80% guarantee, of course, the volume goes down. So that's rather clear. So the more we can give in terms of support for single intermediaries, of course, then it's not the same. If before we had a volume, if we said that we can provide a guarantee of, let's say, 100 million, and you have a 50% guarantee rate, so, I mean, it's 50 million, and now it would be 70 or 80 million. So, of course, this has an impact. But the reason behind is that the idea is to go into higher risk areas and really to do what otherwise banks or other intermediaries would not want to do. So to support the startups or to go, I mean, now lending criteria are tightening because of the crisis. But this instrument should give the opportunity to say, we ask less collateral from our clients because we have this rather strong and good guarantee from EIF. And I mean, we are AAA rated institutions, so
we should pay out. I hope we do. We pay out once you ask. It's not that first, like with an SME, you need to see what do I have in place in terms of collateral. Okay, there's a mortgage, now I have to go against the SME and so forth. I mean, it's a quicker process, so this should provide comfort. And of course, what is important to say, we work under full delegation. So we have always done this, but this means that we share the risk with you. So we agree with you on the terms and parameters before we sign. And then we expect that these terms and parameters are respected. So meaning there will be certain audits later on, not only from the European Commission, of course, because we're using European Commission budget, but as well from EIF or from the Court of Auditors. So, I mean, we expect that then these rules of the game, let's say, that they're respected. So you have full delegation to work with your clients and to apply your processes, but of course it's expected that that this will be that this is documented, that we don't see later on that, for example, we are supporting SMEs and then we find out you supported mid-caps or something. So this is not what we would want to see. But the products, I mean, as such, apart from the sustainability guarantee, where Fernando already provided quite some information as well about how to check what is green or not, this is basically the new kid on the block, the sustainability guarantee, and we are fully aware that this is something new for all of us, so as well for us. So we expect not that this will be an easy implementation for anyone. So what we are doing, and we started with that, is providing webinars. So to walk you through what should be reported, what type of documents you need to keep in your books in order to be ready for any type of audit. We will provide rather detailed guidance on that. So to say, I mean, if you have this criteria, please keep this records and so forth. And we will see how this works, because at the same time, the sustainability guarantee is the product that should help us to fight the climate crisis. So we don't want to overburden it, and we will see together with the European Commission what is practical based on the experience that we all gathered together. So on that, we are relying very much as well on your feedback, because it's really key. If something new starts, one has to see how it works. And there's always the tendency, I mean, to ask for anything up to the moon, but we have to see what is at the end realistic. And I have to say, what you see from our side is already the let's say a bit the outcome of the discussions with the Commission. And of course, the Commission had to discuss with Parliament and Council. So there's always, let's say, the strive to try to get something which is realistic. What is interesting are, of course, the key features. So what is important is that the amounts have increased. So those that know COSME, I mean, we could support a maximum loan amount of 150,000. And this was really disturbing. I mean, it was too small, it didn't really fit. One had to check if it's 150,000. So if, for example, your client came back saying, well, the project cost increased, I mean, now we're above that. So this was this was not great. And we are very happy that this limit now went away. And this is really what was said in the very beginning by Damir as well. We tried with this, or the Commission really tried with this product to make it more flexible. So now if you can apply with one application under the SME competitiveness, or under innovation, under sustainability, or under the cultural and creative sector, and you will sign one contract with us under this. If it's under the social window, it's the same. It's either the micro and social, or skills and education. So on that side, we tried really to streamline the criteria and to make things easier. We see that this is really happening in reality, because maybe the bad news is we are already oversubscribed with this program, so we need to
cut demand, in the sense that if one is applying for large amounts, unfortunately, we will need to turn around to say, listen, we don't have the budget for this high amount. But at the same time, we see that we see demand from all these different windows. So intermediaries now come and say, okay, we want to do not only Innofin successor, but we want to go direction sustainability, and so and as well we want to have the COSME successor. So that's basically the interesting part. And on the sustainability, again, a new feature, not only that it's, helping companies in this area, but it's as well for individuals. Because for housing, for example, or for electric cars, there's a big need, and we try to help with this product. Now, what we want to highlight, you saw all the numbers, so I don't think this is really the interesting thing, but it's interesting how to apply for this. And the way we are doing this didn't really change. So you find on the website all the different requirements. We are more clear now on what we want, for example, when it comes to KYC requirements, to know your customer, because we like all big banks, there are a lot of expectations what we check, and of course we do that. And what is, I think, just as a summary, what is really, really important, as I said before, it's a great opportunity. So, but it's a complex mandate in the sense that we have this thematic focus, which provides more targeted support, so to specific needs and areas. And I think this is exactly what we see from the market, because otherwise we wouldn't see this strong demand. Again, as Dami was saying, these products allow as well to get more independent from fossil energy, and to try to adapt or to have answers to the climate change. It's more streamlined. At the same time, it has a different governance structure. It's new for us. It is not for EIB, but for us, we see now the consequences. Before we would only go to our board with projects. Now we need to go first to the European Commission, and then to an independent investment committee, and all this takes time. It takes time and resources, because you need to explain 3 times something, with, of course, slightly different, way of presenting it. So that's at least a lesson for us at EIF. And the guarantee volumes as such, and the guarantee volumes by the European Commission, even if they are comparable, but what we can provide to the market, it's less, because we provide more incentive with these higher guarantee volumes, and therefore we need to be selective. But what we want is really to reach the areas that are key, for Europe, for all of us, and therefore there is this focus on these thematics. And we want to make very clear that we are very interested in continuation. So we might not provide the volumes that we could provide in the past, because more budget was available. Now it's a guarantee from the European Commission, which means as well on the guarantee side, so our guarantees, EIF guarantee side, that could be provided for free before. This is not the case anymore, because now there is a charge for the admin cost of 20 basis points, because the European Commission can't pay to us. They don't have budget anymore, but a guarantee, so it's clear that they can't cover this type of cost. But otherwise, I think it's a great opportunity. It's having new features where we need to see together how it works. So there are some pilot features in there. And so we will really be selective, and we will focus on impact. But at the same time, we really want to make sure that we continue the good cooperation with our partners, and that we build a strong partnership that keeps on apart from any challenges we see. And one of the reasons why there is less budget available, it's as well because you will have local partners. So the NPIs in the different member states, they have access directly. So, and we want to be
we want to be offering something which is complementing that national offer. Well, many thanks for your time and for your attention, and I hand over that now. Thanks a lot. Thank you very much, Mrs. Caris. I finalment, per tancar aquest bloc de presentació tècnica, el senyor Marc Lloberes, director de Desenvolupament de Productes de l'Institut Català de Finances, ens parlarà del finançament públic a Catalunya. Un aplaudiment per ell. Gràcies. Doncs, bon dia, com hem dit, moltes gràcies. Explicaré breument el paper que té l'Institut Català de Finances en els projectes InvestEU, però no sols en els projectes InvestEU, sinó també com a canal per facilitar que els instruments europeus arribin a les empreses a Catalunya. I en aquest sentit, bé, molts dels que esteu aquí ja coneixeu l'Institut Català, és un banc de promoció pública. Financem tot tipus d'empreses i entitats i, tot i que el 100% de la participació és de la Generalitat de Catalunya, no utilitzem el pressupost de la Generalitat ni consolidem a nivell de deute en el deute del sector públic de la Generalitat. Això ens dona un grau d'autonomia important i operem de forma molt similar al de la que operen altres bancs de promoció europeus. En aquest sentit, juguem el paper que, diguem, de lliga entre els instruments financers que posa en disposició la Comissió Europea als estats membres per arribar amb productes concrets que tinguin col·locació i que arribin a les necessitats més concretes de les empreses a Catalunya. Com hem dit, nosaltres operem amb autonomia de gestió i això afecta a tots els sentits. Per la part del finançament ens financem del mercat. Aquí, òbviament, el paper del BEI és un paper molt important, com el d'altres institucions europees, i també a l'hora d'invertir. Nosaltres invertim sobretot en sectors tecnològics, d'emprenedoria i innovadors, òbviament en pimes i grans empreses, amb tot tipus d'entitats, amb una sensibilitat especial amb les entitats que tenen un impacte social i amb projectes estratègics pel país. Sempre ho fem amb projectes viablement econòmicament totalment viables, en el sentit que assumim riscos però no donem subvencions. En cap moment l'ICF instrumenta subvencions, que per això hi ha altres instruments de la Generalitat per facilitar aquest tipus de projectes que sí que ho requereixen. Nosaltres ens focalitzem en aquells projectes que són econòmicament viables. I en aquest sentit creiem que, com han comentat també els nostres companys de la comissió, les subvencions no tenen la capacitat de palanquejament dels instruments públics que tenen els instruments financers. Els instruments financers et donen un rati de palanquejament molt més elevat i, per tant, amb poc pots fer molt més. I també el fet de recolzar projectes viables fa que tots aquests projectes tenen una expectativa de recuperació i, per tant, aquests fons poden tornar un altre cop a l'administració per crear nous instruments i d'aquesta forma aconseguir un impacte molt més durable en el temps. Aquesta activitat que nosaltres fem, la fem bàsicament amb 3 tipus d'instruments. Tots coneixeu perfectament, préstecs és la principal activitat de l'ICF. Diguem que tenim una predisposició a poder finançar projectes que tenen terminis on la banca privada li pot costar més. Tenim diferents productes per pimes i empreses que poden arribar als 15 anys de termini o, per exemple, per finançar vivendes de lloguer social que arriben als 30 anys. En aquest sentit, un dels trets distintius és aquesta capacitat d'anar amb terminis molt més llargs del que normalment es fa en el mercat financer. Per altra banda, avals, per facilitar que les empreses puguin accedir
finançament davant d'altres entitats financeres, i en quant a capital risc ja no entraré perquè després en el panel de finançament d'instruments amb capital la Irene Bertran, que és la directora de capital risc de l'Institut Català de Finances, us ho explicarà amb molt més detall. Aquesta activitat ens fa arribar a moltes empreses, més de 3.000 empreses en els darrers 3 anys, i això fa que coneguem amb bastant de detall quin tipus de projectes fan, quines necessitats concretes tenen i com podem traduir les ofertes d'instruments financers que ofereix la Comissió Europea en productes que siguin viables aquí a Catalunya. Això no és del tot senzill, no? El FEI ja ho està fent, això també. El que passa que el FEI té una sèrie de productes concrets, que són els que ens han presentat en aquest moment, i si volem sortir d'aquests productes i tenim necessitats més específiques que no afecten a la globalitat de la Unió, és quan l'ICF dissenya instruments específics juntament amb els departaments de la Generalitat o bé amb els fons europeus dels fons FEDER o amb altres instruments que tinguem al nostre abast per cobrir aquestes necessitats més específiques. Per tant, som l'eina de lligam entre aquests instruments més globals i les necessitats més locals. Ja hem comentat que nosaltres que analitzem aquests recursos som referents a llarg termini, complementem amb tots aquests recursos que nosaltres gestionem el finançament privat. L'objectiu no és competir, sinó complementar, anar un pas més enllà per facilitar que aquells projectes on les institucions, les entitats financeres privades, els hi pot costar per qüestió de risc, termini o volum de finançament, que disposin d'un partner en el qual poden confiar, com l'ICF, en aquest tipus de projectes. I quin paper entenem que juguem nosaltres amb l'InvestEU, per lligar amb tot el que estem dient. Al final, nosaltres creiem fermament que el projecte de garanties de l'InvestEU és un projecte fonamental, tant a nivell d'Europa com en el nostre cas en concret. Esperem que hi hagin entitats financeres que segueixin apostant per gestionar productes amb el FEI i nosaltres estarem al seu costat per anar més enllà per a aquells tipus de projectes on, en aquest cas, el FEI ja no tingui un producte concret. De fet, nosaltres, com a Institut Català de Finances, també estem en procés de sol·licitud d'alguns dels productes que està oferint el FEI en aquest nou període. I, per tant, tindrem productes propis de l'ICF per pimes, per projectes socials i culturals, projectes d'innovació i projectes de sostenibilitat. Addicionalment, també, gràcies al mateix BEI o també a altres institucions europees com el Banc del Consell d'Europa, nosaltres rebrem i seguirem treballant per obtenir finançament d'aquestes institucions que al darrere que també tenen InvestEU, garanties de l'InvestEU. En aquest sentit, és important destacar-ho perquè és la forma com es transmet l'ajut des de la Unió Europea fins a cadascuna de les regions de tota Europa. I addicionalment, l'ICF també està en un procés de convertir-se, finalitzar el procés de ser implementing partner de la Comissió Europea per poder crear productes de garantia amb els instruments de l'InvestEU per necessitats concretes, específiques, que ja no estiguin cobertes amb el FEI. És a dir, aquelles necessitats que nosaltres entenem que són prou concretes del nostre ecosistema i que, per tant, no han sigut tractades a nivell global de tota la Unió, doncs podem dissenyar productes específics per atendre aquestes necessitats. I amb això jo crec que ja ho hem explicat tot. No sé si hi ha alguna pregunta o no, però moltes gràcies i seguim endavant. Gràcies. Gràcies. Moltes gràcies a tots quatre per les presentacions, per ajudar a entendre millor aquest InvestEU
I ara ja sabeu que farem una pausa. Si teniu preguntes per qualsevol de les persones que ha parlat, podeu parlar amb elles al coffee break. Farem una pausa de 30 minuts, és en el lobby, en el pis de dalt, i recordeu que alguns de vosaltres teniu entrevistes individuals amb representants del BEI. Hi ha una taula aquí fora on podeu fer aquestes entrevistes. Ens retrobem, si ara són les 11:05, a les 11:35, d'acord? Fins ara. Gràcies.